Inauguració del nou Centre Cívic de Vilajuïga, diumenge 30 de maig a la 1 del migdia. Des de jocs tan tradicionals com les bitlles fins a maquetes de les naus de la pel·lícula de la Guerra de les Galàxies. Ninots i nines, personatges populars i d'altres d'anònims de totes les èpoques, usats o per estrenar. La 17a edició de la Festa del Joguet ha portat a la Rambla de Figueres prop d'un centenar d'expositors de diferents països europeus. Entre els compradors, dos tipus ben diferenciats, els col·leccionistes que busquen peces molt concretes i els visitants ocasionals que es deixen seduir per un record d'infantesa o per les bones sensacions que els pot produir una d'aquestes joguines. La festa organitzada pel Museu del Joguet de Catalunya ha estat promocionada per un cartell que reprodueix el joc de l'oca. Ha permès als visitants fer unes partides a les portes del museu. El bon temps ha animat a milers de persones a apropar-se fins a la Rambla Figuerenca per conviure entre jocs i joguines.